Estem aquí. Provarem pel concert. Feu declaracions abans de l'actuació? Algunes que no vlogui, sisplau. Sisplau, i que no rellisquem a l'escenari. Una cosa molt xunga. Jo no vull que torni a ploure per culpa meva, tio. No, que farem sortir el sol nosaltres, veuràs tu, amb el poder de l'anime. El poder de l'anime i de l'amistat. I de la petaca. I el poder de la petaca. Farà fred. Jo avui no porto faldilla, però vaig a venir a curta. Està com una cabra. Jo de moment sortiré així, ja veurem com acabarem. Tu amb la petaca bé, no? No, la petaca amb la jaqueta i el mocador, cantar i ja tornar-me a posar. La diadema et protegeix. La diadema et dona calor. Bueno, sí. No va, Marc. La petaca. Ells són Aventura per Japó, Elia Periwinkel, la Cristina Ionenki Music, Nia Katano, Aida de Tour i en Jerry Brown. Un aplaudiment per ells, sisplau. Benvinguts al Regal Manga. Mentre siguis a prop meu ja ho veuràs, junts quan ho seguirem. L'emoció em quema dins els nostres, i una mila de roca ens tornarà més fort. Ningú? A la profunditat d'on per fi les tenebres trobaran la llum, perquè segueixo creient. Amb la Nia Katano. Sempre volgut volar ben alt per arribar a algun lloc on l'any segur que tant no vaig al meu costat. Hola! Hem de viure amb coratge, amb força i valor. Hola, jo sóc l'Elia Periwinkel i ara us cantaré Nana. Estic molt content, ja veurem com avança, però de moment... Molt bé, doncs és el segon opening, així que... Amb Aventura per Japó. Ja ho sé que ens toca. No l'he liat, no? No, qui l'ha liat sóc jo, Elia, perdó. Que no estava gravant. No estava només el botó de gravar. Sí, sí. No passa res. El deixo amb la Cris, el Inequi diu... Oh, no! No, perdó, amb la Elia Periwinkel. No tornin a donar la càmera a mi, que he gravat quan tocava i... La liada. Em tens a la ment. Què? Em tens a la ment. Sí, sí, clar, jo tinc... Darrere, va la Cris, l'està bé. Tens una fan allà, o sigui, porta el teu pentinat, o has estat vivint amb tu a tope. Sí, sí. Boníssim, no, aquella nena, aquella d'allà, és boníssim. He fet la càmera ara, no sabem si servirà. Pot agafar molt un moment i seguir-nos, ens farà molta il·lusió. Què, com estàs? Què, cantarem ara? Bé. El concert està anant de puta mare, no estic veient res, estic en el backstage, de moment tot va perfecte, la pluja ens ha respectat, els tecnicistes estan a tope. Jo ho he dit, jo vaig passar pel grup que sortiria el sol quan sortíssim a cantar. Doncs t'ha mostrat, el sol ha sortit quan els tecnicistes del Record del Manga han entrat a l'escenari del grup. L'amor que em consumeix de mi. Paparà, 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 us avisaré. L'amor que em consumeix. Moltes gràcies, us deixo amb mi a Katano. Jo volia fer papara. Jo volia fer papara. Papares, ja. Crec que sé què cantaràs ara. No ho sé. Crec. Sois l'equip Kimono. L'equip Kimono. Sí, fem la puta favorita. Ai, que em toca cantar. I aquí se va quedar. Així que jo us porto l'ending número 7 en català. Ole. Ole.
Sí, visca, vos con un giro. ¿L'has vist? Sí. Jo no. Només la primera temporada. Bueno. Algo és algo, no? Tu tampoc. Encara no. Encara, veus? És la paraula clau, que vegi que eres bé. Encara no. Sí, no, he saltat massa. Ja, això és una bona idea. Destrucción.